Què tal estan? Molt bona vesprada. De nou reprenem el cicle que vam obrir fa ja uns mesos amb els nous regidors, les noves cares que ens trobarem en esta legislatura a l'Ajuntament de Gandia. I avui torn per a l'edil de Compromís Més Gandia Unida, Ferran Martínez, al que ja saludem. Ferran, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. No sé si vostè havia estat alguna vegada en un estudi de ràdio o televisió. De ràdio o televisió sí, de la SER no tenia el plaer d'acompanyar-vos. Bé, encantant d'estar així. Pues siga benvingut. Moltes gràcies. Així a sa casa per a el que vulgui. Ferran, vaig a fer una pregunta molt facileta. Qui és Ferran Martínez? Bueno, pues faré una pregunta fàcil, però intentaré resumir-ho. Ferran Martínez és una persona que s'ha criat, vaig vindre als 20 mesos, els meus pares es traslladen a Gandia en 20 mesos, soc de Gandia a tots els efectes, i m'he criat a Gandia, on he viscut amb l'excepció de 14 anys que he estat fora, 5 a Màlaga i 9 a Barcelona, per motius professionals. Jo m'he dedicat en els últims 30 anys a treballar en una empresa asseguradora, en Mapfre, on vaig començar així en Gandia i després vaig anar tenint responsabilitats fins a acabar, com dic, la meva vida professional fa 2 anys i mig en Barcelona com a director general de Mapfre Catalunya. Me'n vaig vindre així i, bueno, i la veritat és que me vaig embarcar en esta, diguem-ne, responsabilitat. Anava a dir aventura, però més bé seria una aventura però responsable. I així estem, treballant. Bé, Ferran, vostè ha estat fora de Gandia per qüestions professionals, però suposo que haurà estat a la guaita d'allò que passava a la ciutat. Tant, perquè no deixa de vindre, pràcticament tots els mesos hem estat venint, no he deixat de tindre la meva vivenda així, i perquè sempre hem pensat que quan arribarà el moment de la jubilació, tornaria a Gandia, com així ha sigut. Vostè està prejubilat o jubilat ja? Estic prejubilat en aquests moments, sí. Això vol dir que seguís cobrant de l'empresa, i tècnicament encara no estic jubilat, estic en el conveni especial de Seguretat Social, però que em queda ja molt poc, espero que en qüestió de mesos. I per què això ara d'entrar en política? Doncs mire, jo he tingut ocasió de dir-ho en la campanya i en totes les equacions que m'he preguntat. Jo vaig entrar en política perquè no m'agradava el que veia. Personalment, estem parlant de fa uns mesos, on la crispació, l'insult, l'agressivitat, la desqualificació era una nota predominant. Això per una banda, en l'aspecte formal. Tampoc m'agradava la deriva autoritària que estava tenint el país i aleshores, m'ho van demanar, m'ho van oferir i vaig creure que era l'ocasió de poder tenir a temps i en definitiva era, des del meu punt de vista, un exercici responsable, l'intentar contribuir precisament a canviar allò que no m'agradava. Qui ho va oferir, exactament? Doncs concretament Pep Alandete, el cap de llista actual vicealcalde de Gandia. I com va estar l'ocasió? Com va ser? Bueno, som amics de fa molts anys, i m'ho va demanar amb certa insistència, ja que dir, i finalment, com dic, vaig accedir, així estem. Bé, vostè té una tasca, una responsabilitat important, de regidor de Polítiques Econòmiques, Comerç, Innovació i Indústria. Digue'm en essència un poc quins són els principals reptes, si vols després ja parlem en concret d'algun, però quina és la llista de qüestions ineludibles que li agradaria complir en aquesta legislatura? Sí, bueno, en primer lloc, de forma global, en tots els sectors, contribuir a la modernització de l'estructura productiva de Gandia i de la comarca, si pot ser. I això què vol dir? Intentar, des de les institucions, en aquest cas des de l'Ajuntament, afrontar tots els reptes que tant les empreses com els treballadors tenen, especialment, com dic, tot el procés de digitalització. Aquest seria el repte general. Després, per àrees, no sé si vols que te vaig apuntant les línies... Les anomenem i després, si vol, les desenvolupem. Vale. En principi hi ha una sèrie d'iniciatives que hem posat en marxa. 2 d'elles tenen caràcter estratègic i afecten a la indústria una i a l'altra al comerç.
Concretament, el pla de polígons 4.0 és un pla estratègic per a la indústria de Gandia, per als 2 polígons de Gandia, Alcodar i Benieto, i en el segon cas és la creació de Fira Mercat, que pretén ser un element dinamitzador del comerç a Gandia. La tercera pota és apostar en tot el terreny de l'ocupació per sobretot divulgar, perquè jo crec que allà les coses estan fent molt bé, però em sembla que té poca divulgació, poc d'impacte social, poc coneixement de lo que fa l'Ajuntament de Gandia en les seues instal·lacions d'Urbalab, en el Prado, totes les activitats que desenvolupa al voltant de l'ocupació. I aquest tema també, diríem, té caràcter estratègic. Per una altra banda, després hi ha altres aspectes, com creació d'uns catàlegs d'indústria, creació d'un catàleg d'empreses digitals, en fi, la transformació del mercat d'abastos, la creació d'un mercat de proximitat. Hi ha una sèrie de mesures que guarden relació en la meva àrea o en les meves àrees de responsabilitat i que estem treballant, i moltes de les que he comentat veuran la llum ara, precisament, el mes que ve. Parlem de comerç, si li sembla. Una activitat per la que Gandia ha destacat des de sempre i que tots som conscients de que no viu el seu millor moment. Des del govern ho tenem molt clar, perquè el text del pacte de govern que es va signar entre PSOE i Compromís més Gandia Unida ja ho ficava molt clar, o sigui, promocionar més el comerç urbà davant de les grans superfícies. Sí, és la realitat. Mentre tinguem a Gandia un gran nombre de locals que no estan ocupats, no sembla raonable promoure altres instal·lacions fora de la ciutat. La prioritat és eixa, i la prioritat és global, és de tot el comerç de Gandia, inclòs les grans superfícies. Però si parlem de creació de noves, evidentment, ahir el posicionament del govern és clar, en aquest sentit, en protegir i potenciar el comerç urbà. Ha parlat vostè, ho acaba d'anomenar, una fira de mercat. Què serà això? Bueno, Fira Mercat és una instal·lació que està ubicada en el Prado, que el que pretén és, ho presentarem, crec que el 16, no em facin massa cas, crec que el 16 de setembre es presentarà, i després hi haurà un acte públic de mesa foment que serà oberta, òbviament, als comerciants, però també a tota la ciutadania, per a informar d'aquest projecte que, com deia, jo crec que és o té caràcter estratègic. És un element, el que es pretén allí és, en un espai d'uns 400 i pico metres quadrats, fer una fira permanent, expositiva, de distints sectors, cada setmana un distint. I això fer-ho al llarg de l'any, mentre hi hagi demanda per a fer-ho, i mentre hi hagi l'impacte que tots esperem que tinga, no sols en els ciutadans de Gandia, sinó, òbviament, que és el primer objectiu que perseguim, que és promocionar Gandia fora de Gandia, primer la comarca i després amb caràcter supracomarcal. Recuperar precisament Gandia com a centre comarcal, inclús, ja dic, de les comarques veïnes, el caràcter que ha tingut de centre supracomarcal tota la vida, i d'aquesta manera, com he mencionat alguna vegada, recuperar l'esplendor que tradicionalment ha tingut, l'esplendor comercial que ha tingut Gandia. Constantment en les seues propostes apareix la paraula comarca. Hi ha que tindre sempre en compte a la comarca. Sí, mira, sobretot hi ha un tema que és claríssim. El comerç pot tindre les seues especificitats. De fet, Oliva és un centre comercial també important. Però, per exemple, indústria, hem de parlar de comarca. És molt difícil planejar o fer un pla estratègic per a Gandia únicament. És a dir, s'ha de contemplar des d'una perspectiva comarcal. I això és inevitable. Això serà un procés i llarg, probablement, no exempt de dificultats, però, mentrestant, des de Gandia anirem dins dels marges que ens permet
a nosaltres, els nostres polígons, els nostres termes, doncs la idea és anar avançant, però sense perdre de vista el que dic, ja dic, una planificació, diríem, per exemple, del sòl industrial, deguera fer-se des de la captació d'inversors, pues tindria que fer des d'una perspectiva comarcal. És el que té sentit. I justament un dels projectes que també està aquest acord de govern és aquesta creació de la marca Productes de la Safor, Sí. O sigui, més comarcal impossible. Efectivament, igual com jo sé que s'ha mencionat, alguns col·legues de govern han mencionat la necessitat de tornar a la mancomunitat. Hem explicat que el govern de l'Ajuntament de Gandia ho tenim claríssim i sols les dificultats que ens presenta el pla d'ajust són els que en aquests moments ens està impedint la integració absoluta. Però, bueno, jo crec que tindrem ocasió d'anar avançant en aquest terreny i dins d'aquesta estratègia de comarcalització, efectivament, Productes de la Safor... Què és això? Pues imagines vostè l'albergínia de la Safor és única, és una espècie que no... Però el mateix caldria dir de la fideuà, o el mateix caldria dir dels figatells, o sobretot en el terreny alimentari i gastronòmic, també artesanal, però sobretot en el terreny, i també industrial podria ser, però hi ha una especificitat que hi ha que posar en valor, i a posar en valor com un distintiu de qualitat. I això és un projecte que evidentment anirà desenvolupant-se. Parlem també, ho ha anomenat vostè al principi, d'aixòs catàlegs industrials i de les empreses. Sí. És necessari? Bueno, sí. Bueno, jo presentarem també en un parell de setmanes el catàleg d'empreses digitals. És un exemple molt clar de lo que estic referint-me. És a dir, ningú sabia que en la Safor hi ha 50 empreses que es dediquen a la indústria digital. En una varietat que va des dels dissenyadors de pàgines web, especialistes en màrqueting digital, especialistes en animació, en protecció de dades. Eixa gent, en un treball fet precisament per l'acord territorial que té àmbit comarcal i realitzat des d'Urbalab, des de les instal·lacions d'Urbalab, de l'Ajuntament de Gandia, hem explorat i hem aflorat aquestes empreses. Ara estem ultimant una web on se podrà accedir qualsevol empresa, evidentment, de la comarca, també de fora, és a dir, se podrà accedir i tindre un coneixement exacte de les empreses que estan ubicades en aquest camp i quins serveis presten aquestes empreses. L'accés a la web es podrà fer per empresa o es podrà fer per categories, és a dir, per especialitats, de tal manera que és una eina fonamental per a les empreses que necessiten en aquest moment, aquell que necessite qualsevol servei de l'àmbit digital, tindrà una ferramenta bàsica, senzilla, d'accessibilitat, i aquest és un exemple, és a dir, la divulgació, la informació, al final, és essencial. L'altre catàleg que estem acabant de rematar és el catàleg d'indústries. Els dos polígons de Gandia, en una web que ja funciona, ja existeix, però està incompleta, tindrà la possibilitat qualsevol persona d'una forma còmoda, fàcil, accedir mitjançant aquesta web a totes les indústries que s'ubiquen en els dos polígons de Gandia, i no sols a les indústries, sinó, per exemple, al sòl que en aquests moments està lliure, la qual cosa permet, sobretot als inversors, tindre també una accessibilitat... I que sapien quin producte, que igual el que busquem fora el tenim ja sí. Efectivament, aquesta és la qüestió. Bé, Ferran, el temps se m'esgota. Volia preguntar-li també, perquè m'han dit que vostè és un fan dels vins i des caves, i que és prou... Bueno, sí. Bueno, un fan, m'agrada, sí, és veritat. Però ni soc un especialista, ni soc un...
m'agrada perquè m'agrada consumir-ho i disfrute, sobretot quan és en els amics i amigues. No? Pues bé, Ferran, temps tindrem per davant, segurament en estos pròxims 4 anys, de parlar de tots aquests projectes. Molts d'ells, com vostè acaba d'anunciar, així en el grup Radio Gandia, es presenten en unes setmanes, en no res. Sí. Li desitgem tota la sort del món. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vostè.